Cap a les 3 i 25 del migdia, el 112 rebia un avís de foc a la zona boscosa de les Pinedes entre Cardedeu i Sant Antoni de Vilamajor. El foc s'ha donat en una zona agrícola i forestal i la part cremada pertany a Sant Antoni de Vilamajor. El foc s'ha pogut controlar en poc menys de 30 minuts gràcies a la policia de Sant Antoni, l'ADF de Llinars del Vallès i Cardedeu, la policia de Cardedeu i dues dotacions de bombers que han rebut el reforç també de protecció civil. Per precaució s'ha tallat durant poc menys de 20 minuts l'avinguda Francesc Camprodon i a les 4 de la tarda s'ha donat per extingit, apagat i controlat el foc. A hores d'ara encara es desconeixen les causes de l'incendi.